podes dire de què avete fatto nella vita? Oh, ho fatto música de tot. He començat a fer de paisan. Après l'escola me lo eri 2 anys a cada l'Uvier de la Caumeto. Venint d'aquí, partieri me vertés a Casonyos, fatiurier. 6 mesos. Dins d'aquí vertés muntet en equipa de massús, vaig fer manobra. Anar-hi portar l'auset. Et fer-hi pendent 3 zones me vertés, com n'hi va plus, anava pres, partieri me fa 3. Ma que aquí arriba el regiment. Fer-hi 6 o 8 mesos me fa 3, l'armado, al mes d'octubre, s'ha sonat. Cap a Salvi, 3 mesos, e poi sauteri lo més alt, de l'altre costat. E aval 30 mesos. Tornaré a arribar d'aquí, tornaré a partir, me fa 3. Fer-hi altres 2 anys. Poi c'erano 4 muzze me lo fraide, me lo ha, a cada caído de Magrín i facien la dala de la terrassa. Poi coten, en bref, replicar lo code, i eri lo satacè, te rebassi lo nivell, la truero, la caixo, de ruta, mira che fas. Vedia te che te merdaria pa mai. E me'n vau. E mi te mas aterri, me'n vau aterri, me vudu a Durenco. Mes que fa 3 me pregnò, perché davo alla porta, non aveva la garrusta. Mes che vudu a Durenco, che tappa la bicicletta, e fa 6 chilometri per montare a Durenco. E andava, me tornai pa cruzate. E aquí feri 4 anys. Poi tornarì me fa 3. E poi après me metteria in un gunde. Come Perrier. Voilà. Et il s'est démouré jusqu'à la retraite? Oui. Jusqu'à la retraite, havia laborio, havia comprat el museu de terreny, havia de porcs, havia una porqueria, havia de porcs, havia de fedos, havia de vacos. Era un matí elevat, e après havia comprat una voitura que m'havia entremiat. La voitura per anar al treball. E la fenna s'ocupava del bestial, i un matí feia tot si havia 2 o 3 vedels, i n'havia de a veure, e de ruto. E l'ocell havia arribat, que li tornava de la porqueria que se passava. Si la maura havia fatto els pizzús. E comprenia que havia d'anar a durs, tapar els pusselús, ocupar els dents, perquè mordiés per la maide. E voilà. L'ocell m'ha comprat, que jo dels zurros, dels amietzos, els pellets, si no volia fer els pizzús, te queria demorar, te queria agradar. El matís queria tornar a arrancar més. Que m'agrada una vida de banyar-te. Fazies tot. El mestier de payrier, el mestier de paysan. El mestier de paysan. I jo que em dius per un moment, sabies jo el món de gros, que has plaçat, me faria un pou. Et nous podes dire si el mestier de payrier l'avès vist canviar? Ah, bé, ha canviat, Perquè al debut em feien el peido. E queria muntar la peida, però és caro. Allora, un al dessus de l'altre, aquí, op, E el pobre pito de manobra que portava l'aucel tutta la giornata, creo que amassés les peides per terra. Allora, que havia amassat les pedres aquí, l'altre muntava sense faudanze, e te diia, mortier! E mira, dius, queria arribar. Allora, n'hi havia que metia mai de mortier que d'altres. Allora, havia tot un enferrat que rulava per aquí. Allora, l'avvertissió en cop d'ús, jo te querria per metre mai que de merda, queria metre bé reples. L'altre costat, que més jo que hi portava el mortier, te posava un bucidaio di la caixo, e tu esperaves pas que vengués per te mantenere, perché, en coterren, el mortier di la caixo, m'havia tot el mortier sull'eschino, ulaio. Allora, el tipo arrivava in Romania, a prendere l'esprenyà, e esperaràs que torni. E così era fatto un mortier? El mortier, a l'amor. Non mi ha de què? Hem de sable de cronc,
et de calç. A la but, puis après, il y avait la carrière, la rivette. Et podes explicar de què és el cram? A coi de terra. Un sistema pas de terra anglesa, tot a fet, même música com de terra anglesa. Que el paisan arribava, intentava cap aquí, per Terrolluent, o si l'utilització Mussilluent, queria lo reverar, me plaçaven amb els vious i el tombarel. Et la peire des centres, così és? La peire? La peira, sì, potable. N'hi ha che più plato, n'hi ha che più spesso, che dipende un tes. Se la comune non la trase, se la trase a Taurinos o alle sus, è più spesso che in altre així, che più plato. Et les cantonades? La cantonada amb el martell, la queria picar. Era el mateix que t'arribava al prescop. Quan t'arribava, començava a fer el tour sul món de la peida, per veure si trobaves un cantú que s'havia picat. Allora picaves un cantú, lo caravano sull'esquina, per le caro, e rap, e cap en nau. Et quand havies acabat un hostal, de què se passava? E poi había los ramel, había los cote fruzzeto aquí. Aquí vivían en un cop aquell seu. A part un cop ho faig urrire. Era una cosa de... Eren a Passabones, a Pradurenco. Que de Galtier a... No me souveni pas. Tot a fet. En fem breve. L'ocell, el tipus de dia, van s'empar la sopa de suito. Que el praque, tot aquell que s'ho vengué a ciutat, saco aquí per hablar. Putain, hi havia el Lucifú que era pel aquí. Hem anat de dos copins, el Rico Escorbià, que s'hi ha ajudat a Durenco, un, e l'uviei de la Cambasió. Non van a la pesca, a las truzzas, a la mova. E l'entra andare, che non ci arrivo, lo guardo. Mi dà, diu, così fa. Io m'havia pagat 2 meses, havia deixat el portafiglio a lo vestú, a 200 metres d'aquí. E se te tapa el portafiglio, sarà fiero il tipe. Allora il pobre Ricú era dins el riu, l'altre lugar abans de Bosel, amb el fusil. Lo llibrà com si de sus, l'altre te fot en pecci el fusil, aquell fusil tu està per envernyar, puf, 2 trosses. Lo canó que tombo di l'aio. E lo guardo, ya tu me subevo 3 seguie, di che? A passare da quella curva che incaro. Lo guardo, de mi tour, e se'n va. E nosaltres tornem a nau, un cascadín del nau, nos oblició a là. Nosaltres un bilet qui com se passa a la val, perquè els il·lus, tots 3. Così è fatto. Lo guarda partiet, lo l'andemò di impedir, sai che van a veure los gendarmes aquí. E allora nos eren dites, bon, finissem, ma cosa l'ho vist, se venien arribar a la vettura de gendarmes, una aquí, l'altra là, e de rutto. Ma veiem impedits, tu se passa pla. Poi se posa, més a plena, han començat una altra fenyola. I per fai un veterinari de Navarraco que era sortit aquí de l'hostal. Quan arriba a Naval, lo diero dio, i ha de trutes en vas. Mira, jo hem comprès en copi tu rampa. De conoriós, anem fatzos en de... Et s'acabat com co? Allora si acabat i tal, però poi mi metteríem un gunte, tranquillo. Començaré per l'hostal de Bertín, aquí del Sonfraide. Començaré aquí, aquí. Nous avez dit tout à l'heure que c'est anat en Algérie. Ouais. Et nous podes contar quelcom d'aquella pèriode complicat? Saps que és complicat aquell bordel, vale? Et s'és pas tornat de 30 mesos? Un cop. Un cop? A cada 5 mesos tornaré e poi tornaré per qui. Finit. En cas eri sortint de família, com eri pla classat, tornaria de ries. Sei pla classat, tornaria de ries. Allora aquí, non voglio contar tros, un giorno il comandante mi dice, bon rei, te farà felicissimo. Io, bon, je suis pas payé, vous êtes payé pour faire ça, mais pas moi. Alors bon, ça va, aquí, 15 tonnes de tolo.
mesclatolo la fagian, era in tenavorio, di la cuba del vi, che era vido, era appena era vido. Cap il trau, che te facevo passare da là a prendere cara, val? La trappo e demorava una val. Mi va, così fa. Te facevo, tutta la dimezza, tutta la giornata qui. Se sortissi per mangiare mia su, te facevo fare la vaisera alla cucina e cap al trau. Allora un giorno se poi mi inoltre vedete, io avevo trompato dentro del poste alla radio, e mi dice, io per che fa saltare il corrente, e ieri per la trappola che del bilancio della cubo che paccano piuttosto trappo di appena 20 sul 30, e io pacco di una fiol, blancare il fiol e non ho preso, io avrei il posto della cubo. E adesso cosa faccio? Dice, mi dice, come occupare il corrente, va a brancare l'ha preso e ha avuto un posto. E qui è avanti. Io che posso... Che sorti ieri? Mi sortiete il fepano, la settimana da preso. Mi che torna, mi dice, molti venti, viene via che cal portare lo sacco. Per portare lo sacco perché hanno preso. Io dico, che? Ieri mi ha insegnato un papier gendarmo 15 zuns. Morimo a carabino, mi cal tirano balla alla premiata solo per i feri. Ragazzo, mi ha detto, il reglamento, i feri. Cap al trau. Per qui de dir, quan s'ha finit, compré les operacions. Cada cop parell, partir cent. Bon, anava a de bala de tupià i m'han fet breu. No n'han sortit que hagués copinyes humorats, i em deixaria que m'hem 15 de 30 mesos. Es pot écrire. Bon, anem canviant, farien la jornada amb vos, Hola! Bon, est-ce que l'occitan l'avez toujours ausit? Tot el temps. Mais ara, même lo subes, non dius immediat ragazzo. Come era dire che has. Et per tornar a l'occitan, est-ce que avez des casens de lo parlar amb los copins? Pa, no? Per què pas? Un pau? Uf! Cada pen così lo ben buffo. Et avez vist que a la baraque ou à la primau, il y a des scoles qui tornent a ensenyar la lengua als pitjos. Pitjos, no sé. De què ne pensas d'acord? Cosa és en treball. Perquè els parents parlen francès, per tornar a adreçar els pitjos a parlar el patuès, els parents francès, els pitjos a atacar patuès, cosa no tornat a mesclar, tu per tirar l'altre costat, però. Però que he fotut. No, cal pas dire encore. Jo no me... Espero que los cal... A veure, los que l'heuen encoratjat, soy d'acord, que recomençar a adreçar els biels, per poder adreçar els subes. Et aquí se'n sul segala. Per vos, de què s'acord el segala? Aquí ho pot aprendre encara. Est-ce que pensas que és un país que és millor que els altres? Ou est-ce que avez ausit dire que era un país pla paure din lo temps? No paghi sa che plau paure, coi che vene aro, a coi che venir grosses. Allora, tutti los traverses, che il biel treballava me la dagli, che anava d'allà, ara con pacche rumets. E lo mi s'ha bestial lo va acabar. Em passa el pa de viau, o que em passa de los plats que penso, hi ha rumete d'un mestre de nau, i que jo no els sanguies. Et avez ausit parlar del temps que hi havia pas la caus? No. Non, és trop bien. Troviel. Et est-ce que connaissez une pitjuna cançó? Pas bien, no? No, un conte, un proverbe. Però, senyor, són tots mesclats. A com ho ve pas. Et de causa que el món de fasiau els efons sul dets, No. dets. No. Lo parlem sul fasiau pas d'acord? Per a fer endormir los efons. Un po', che dormisciamo tutte su. Pensa che, quando tornavano a arrivare dal coro, che arrivano a guardare l'albaco, los alfedos, los porcs. Allora che era per un momento di una pespesa per aquí.
pas été trop dur? Non, non, Non. C'était intéressant, hein?